aquí para estrenar este ruto fotográfico de la Torre de Cañamel, una torre fantástica y resto. Una capa de origen. Esta torre del siglo XIII es de origen más y hace un gran siglo que protege las poblaciones de Montán de los Corsales. Cal dir que en aquesta aturada de la ruta a la Torre Canyamel m'incorporo amb altres fotògrafs com són Ana Feli Gálvez, Manuel Ángel Miña, en Pep Serra, en José Manuel Ortega, que fan fotografies de dimonis i de canet. He triat aquesta composició de quatre fotografies de sol amb un element central, ja que són planificacions fetes amb fotopils de diferents llocs de Mallorca, tant el Castell de Bellver com la catedral del Puig de Galassó, el far de Cala Figuera i el far de Cala de Conada, perquè són quatre llocs bastant representatius de l'illa i la composició d'anava a ajuntar-les. Les nostres 5 incorporacions, la ruta passa a tenir 50 fotògrafs i 200 fotos, que està bastant. La pròxima sortirà de xarxes aviat.